dels símbols de l'anarcosindicalisme català de principis del segle XX, conegut com el Noi del Sucre, va ser assassinat al bell mig del Raval. Aquesta història va passar aquí. Som a la Rambla del Raval, de Barcelona. Just on hi havia un carrer que es deia Carrer de la Cadena, cantonada amb Sant Rafel. Aquí, el 10 de març de 1923, a la tarda, va ser atemptat Salvador Seguí, que era un sindicalista important, fundador de la CNT. Va morir a l'acte. Salvador Seguí havia nascut a Lleida. Era d'ofici pintor, pintor de parets. Aviat va destacar com a sindicalista. Va ser considerat el capdavanter del que després, el 1910, seria la CNT, la Confederació Nacional del Treball. Era d'inspiració, per tant, anarquista. Per ser més exactes, anarcosindicalista. Es va fer famós el 1919 perquè, quan hi va haver aquella gran vaga de la canadenca, de la qual els treballadors en van treure la jornada de 8 hores, el líder indiscutit va ser Salvador Seguí. A l'hora d'assassinar-lo, el 1923, la Confederació Nacional del Treball i el sindicalisme català en general, i no solament català, sinó a nivell de l'estat espanyol, va rebre un gran impacte. Els fets es van produir que aquella tarda, després de la reunió que cada tarda tenien els dirigents del sindicat, ell anava caminant per aquest carrer de la Cadena, doncs amb un company, un tal Francesc Comas, vidrier, que vivia a Sants, i es va aturar un moment en l'encreuament amb el carrer Sant Rafel, on som ara. El seu company va entrar en un estanc a comprar tabac, i quan va sortir, al cap d'uns minuts, va sentir els trets. Sembla que eren tres individus que van disparar sobre Salvador Seguí. Va morir a l'acte. I aquest que sortia de l'estanc es va amagar, però va tenir temps ja de veure l'estès a terra. També van disparar sobre ell, va quedar malferit i al cap d'uns dies va morir. Al cap d'uns minuts d'haver-se produït l'assassinat, va passar per aquell encreuament un sindicalista que es va apropar a la persona que estava estesa a terra, va aixecar el sac amb el qual havien tapat el cadàver i va comprovar que eren Seguí. En principi va ser detingut aquest. Al cap d'unes hores el van deixar anar, perquè el govern civil de l'època no tenia interès en que se sapigués, tement la reacció popular, doncs va, com aquell qui diu, amagar el cadàver. I va obligar a que fos enterrat l'endemà a les 9 del matí. El company que anava amb en Salvador Seguí també va morir, en Francesc Comas. L'enterrament d'en Francesc Comas va significar una gran manifestació, que de fet la gent que va anar a l'enterrament d'en Francesc Comas anava, aquella multitud anava, per homenatjar el Salvador Seguí que havien assassinat dos dies abans. Va ser una gran pèrdua pel sindicalisme català, que va perdre el seu cap més intel·ligent, més madur, més creatiu i més negociador al mateix temps. De molt jovenet es va treballar en un bar d'un Ateneu obrer. I és allà on sembla que li van començar a dir Noi del Sucre. Hi ha opinions diferents. Hi ha gent que opina que li deien el Noi del Sucre perquè era molt llaminer, i altres que diuen que era, li van dir Noi del Sucre perquè tenia una complexió quan era nano, doncs una mica esquifida. Cal dir que ell va tenir una gran amistat, amistat política i amistat de debò, amb en Francesc Layret, l'advocat dels treballadors, i amb en Lluís Companys, que després seria president de la Generalitat. L'any 1883 es va col·locar en aquest lloc on havia estat assassinat en Seguí una placa ceràmica recordant el fet. Avui els criteris, l'actitud, el pensament de Salvador Seguí serien plenament vigents davant d'un món que ha canviat i que viu en la globalització.
segur que el criteri d'en Seguí entendria que els treballadors també han de tenir aquesta dimensió global.